Bona tarda, som dilluns 15 d'abril. Benvinguts al Comarca Informatiu en la seva edició migdia. La nova regulació al barri vell de Ripoll avança, però ho fa amb passos de tortuga. Aquest és un dels titulars d'aquesta edició del Comarca Informatiu, però n'hi ha més. El repassem a continuació. L'Ajuntament de Ripoll encara no restringeix l'accés de vehicles al barri vell, tot i que es va anunciar que la mesura entraria en vigor el segon trimestre de l'any. El consistori espera conèixer els costos de la nova proposta que vol descongestionar el centre de la vila. No hi ha un calendari previst per activar-ho i es vol tornar a parlar amb el comerç de la zona. Ja ha arrencat la tercera edició dels pressupostos participatius de Sant Joan, dotats amb 50.000 euros. Fins al 2 de maig es poden presentar propostes en línia també físicament en equipaments municipals. El Teatre Comtal torna a omplir-se de ritme gràcies a la 24a edició del Playback de Ripoll, una iniciativa que ha estat possible gràcies a una vuitantena de persones que han representat 24 shows. Han posat en escena una gran varietat d'estils. La Padassenca agafa avantatge en el lideratge tercera. Els de Sant Joan van vèncer amb contundència i la Mer, el seu perseguidor, ha perdut. Per tant, agafen 5 punts d'avantatge al capdavant del grup 3 de tercera. El Camprodon ha empatat, mentre que el Camp de Bànol també ha vençut. La regulació del trànsit al nucli antic de Ripoll continua avançant, però a pas de tortuga. La mesura s'ha anat endarrerint després de la primera proposta del consistori als comerciants. Aquests s'hi van negar. A hores d'ara, l'Ajuntament està pendent de saber el cost de la intervenció per engegar noves reunions amb el comerç i trobar una solució que contenti a tothom. La idea del consistori és regular i restringir més el pas dels vehicles motoritzats pel barri vell de la capital ripollesa i per això és necessari replantejar la situació dels aparcaments del primer perímetre. Les primeres reunions i acostaments amb el comerç del nucli antic no van ser positives, ja que es va rebutjar la proposta inicial de l'Ajuntament. Ara s'està a l'espera de conèixer els costos de la nova proposta. S'ha projectat com volem que siguin aquests aparcaments al barri vell i quina quantitat volem que n'hi hagi, i en aquests moments som al punt en què l'empresa ESA ens està valorant quin cost econòmic tindria la implantació d'aquest sistema, no?, de parquímetre al barri vell. Quan sapiguem els imports, ens reunirem un altre cop amb policia local i en aquest cas amb la Unió Intersectorial i tots els membres de Ripoll Comerç, perquè tothom pugui una mica dir-hi la seva i valorar a veure com podem fer aquesta implantació. Descongestionar el barri vell és una prioritat de l'equip de govern per millorar-ne la seguretat i dinamitzar-lo. Hi ha molt trànsit, hi ha perill fins i tot pels vianants, i el que volem és destensionar tot aquest barri vell i per tant aconseguir que hi hagi un volum de cotxes molt inferior, que realment qui entri o qui accedeixi al barri vell pugui fer-ho, però pagant un preu, perquè ara mateix surt més car anar a aparcar a la zona taronja perimetral que no pas accedir al barri vell, i això no pot ser. Evidentment, com més t'acostes al centre, més car ha de ser l'import d'aparcar. Inicialment es va plantejar fer una prova pilot, però amb els canvis que pot sofrir la proposta un cop s'acabi implantant, la intenció és que resti de forma definitiva. I Sant Joan de les Abadesses ha encetat una nova edició dels seus pressupostos participatius que ja van per la quarta tongada. Ja s'ha obert el període de presentació de propostes, obert fins al 2 de maig, i a partir del qual s'elaboraran les idees finals que se sotmetran a votació amb un valor màxim de despesa de 50.000 euros. Ja fa 3 anys que Sant Joan de les Abadesses es beneficia dels pressupostos participatius. Enguany s'enceta una quarta edició que continua amb la intenció que tots els veïns puguin transmetre les seves idees en benefici del poble cap al consistori perquè les pugui fer realitat. Qualsevol persona, veí, veïna, però també persona vinculada, persona que treballa a Sant Joan, persona que vol participar, pot fer-nos arribar les seves propostes. Com ho pot fer? Doncs fins al dia 2 de maig, a través de la web o a través dels fulletons que es trobaran a les diferents urnes. De fet, s'han
se'n col·loquen tres, una a l'Ajuntament, una a la Biblioteca Josep Picola i una al Palau de l'Abadia. Per tant, a través de dipositar la butlleta en aquestes urnes o a través de la web, com deia. No? Totes aquestes butlletes per fomentar la participació també s'han repartit a totes les cases del municipi. Després se'n farà una selecció per delimitar les propostes que s'acabaran sotmetent a votació. Tot acaba resultant en un procés en què els santjoanins s'involucren i del qual l'Ajuntament n'està satisfet. Estem contents, sobretot, de la participació que han tingut els pressupostos participatius de Sant Joan les Abadeses des del primer dia que es van iniciar, doncs ara ja, diguem que és la tercera edició, doncs les anteriors dues edicions, tant per la quantitat de propostes que se'ns fa arribar com després per la participació en la votació per definir finalment la inversió. Entre les propostes que s'han tirat endavant hi ha la coberta del pati de l'Escola Mestre Andreu, que ja està en funcionament des de fa mesos, així com la palanca de la Batllia per creuar el riu Ter a l'altura de Lleudet. Esquerra ha celebrat el primer dinar republicà al Ripollès coincidint amb el 14 d'abril, proclamació de la Segona República. Un acte de precampanya on el partit ha comptat amb la presència del conseller Carles Campuzano. Campuzano ha qualificat de tresor les entitats del tercer sector al Ripollès i ha assegurat que un finançament singular per Catalunya és la clau per a la millora de les condicions en aquest i d'altres àmbits. El conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, ha estat el padrí del primer dinar republicà que Esquerra ha organitzat al Ripollès. Un acte que s'ha fet al CAT Canguetes de la Fundació MAPA en el marc de la precampanya ripollesa i on hi han assistit representants i càrrecs electes de la formació d'arreu de la comarca. Abans hi ha hagut una trobada amb el tercer sector comarcal. Campuzano ha aprofitat per reivindicar la feina de les entitats i trobar-se amb elles per tractar temes que els preocupen. Puc reunir també amb les entitats del tercer sector social que operen al Ripollès. El Ripollès té un nombre important d'entitats socials de referència. Avui mateix la gent que servirà aquest àpat és la gent de la Fundació MAP. Això és un tresor que té el Ripollès, que l'hem de saber cuidar, que l'hem de saber acompanyar, i avui ens hem trobat per intercanviar punts de vista. Hem explicat la feina que hem fet en el govern en aquest camp, en aquest any, darrer any i mig, que és en el meu cas estic fent de conseller, i escoltar algunes demandes i preocupacions. I crec que en el centre de la preocupació social hi ha una de les demandes principals, una de les propostes principals que el president Aragonès ha posat damunt de la taula, no? Que és la necessitat d'un finançament singular per al país. Campuzano admet que hi ha un problema de finançament del tercer sector i que s'assuma un mal endèmic de finançament que té la Generalitat. Per això remarquen la importància d'una proposta de millor finançament. Aquí necessitem millorar els salaris de les treballadores del sector social, necessitem tirar endavant nous serveis i suports per a les persones grans, per a les persones amb discapacitat, per afrontar el repte de l'acollida i la integració dels migrants, i això té molt a veure amb recursos, i el dèficit fiscal que pateix Catalunya ens impedeix fer aquestes polítiques al servei de les persones que es necessiten, i la proposta del president Aragonès d'un finançament singular per Catalunya ha de ser central en la discussió de la campanya electoral d'aquestes properes setmanes per avançar i resoldre aquest infrafinançament que ens dificulta tant la vida quotidiana a les catalanes i als catalans. Esquerra ha reivindicat la seva obra de govern al capdavant de la Generalitat a favor del treball de les persones i els seus drets. I continua la polèmica per al cartell censurat de Festa Major de Ripoll. Aquest divendres hi va haver una encartellada per diferents punts del municipi amb l'eslògan Stop Censura, Stop Racisme, com a mostra de rebuig a la censura de l'obra per la presència d'una noia amb vel. Un cartell que també tenen diferents establiments. Des de la decisió no contemplada per les bases legals hi ha hagut reaccions molt crítiques amb la censura del govern de Ripoll. Qui ho ha fet aquest cap de setmana també ha estat el ministre de Cultura, Ernest Urtasun, en campanya pels comuns. Que nosaltres no podem permetre que l'extrema dreta de Ripoll introdueixi la censura en el nostre país. I ho dic pel cartell que s'acaba de censurar per part de l'extrema dreta de Ripoll de la Festa Major del poble, d'una persona que havia guanyat la votació popular per fer el cartell de la Festa Major i que ha sigut censurat per l'extrema dreta de Ripoll. I per tant, jo d'una manera molt clara vull rebutjar aquests fets, dir que no podem tolerar que l'extrema dreta de Ripoll introdueixi la censura a Catalunya, i per tant, dir d'una manera molt clara també que les forces democràtiques a Catalunya no podem de cap de les maneres deixar oberta la porta a acords amb l'extrema dreta com està fent el Partit Popular a Espanya. Música.
el pubillatge de Ripoll ja té els nous càrrecs que representaran la vila per tot Catalunya. Són quatre joves que han rebut les faixes i també les bandes dels seus companys que han ostentat el títol durant aquest últim any i que amb aquest relleu formalitzat passen a ser oficialment els nous pubilla i hereu i pubilleta i hereuet. Aquest dissabte els representants del pubillatge de Ripoll van passar el relleu als nous membres que a partir d'ara portaran el nom de la vila arreu. La plaça Sant Eudald es va convertir en l'epicentre de la proclamació on van assistir més d'un centenar de representants de tot Catalunya. La pubilla, l'hereu, pubilleta i hereuet van passar la banda i la faixa a les persones que ostentaran el títol durant aquest any. Són la Martina i en Martí com a pubilleta i hereuet i la Laia i en Guillem com a pubilla i hereu de Ripoll. Contents i com nerviós i emocionat per descobrir nous amics i noves coses. Molt contenta, també estic molt contenta perquè la meva millor amiga m'ha pogut posar la banda i també contenta per intentar fer noves amistats en el poble. Bueno, jo ho sabia, però tot i així estava molt nerviosa perquè m'esperava sortir amb ell. La veritat, ens vam apuntar per sortir junts i bueno, estem molt contents de poder fer-ho junts. Jo, en el meu cas, com que tenia un altre contrincant, posa molts nervis, perquè com que no sabíem qui seria, si seria jo, seria un altre, i doncs, al final tinc la sort de poder estar aquí. Per a l'organització, el Centre d'Iniciatives i Turisme ha estat tot un repte trobar candidats, però finalment la participació de la població ripollesa ha tornat a demostrar que hi ha ganes de continuar amb aquesta tradició per representar Ripoll per tot Catalunya. És veritat que fins l'últim moment anaven els candidats una mica escassos, hem estat patint això fins l'últim moment ben bé, però al final hem aconseguit doncs, tenir candidats per totes les figures i en algun cas més d'un candidat, que això ens omple d'orgull i ens fa com pensar que de cara l'any que ve i els següents anys doncs, això pot seguir endavant, pot seguir funcionant molt bé i ho valorem llavors molt positivament. Per als càrrecs sortints, el relleu s'ha viscut amb certa nostàlgia per deixar el títol que han ostentat durant aquest any i emocionats per l'experiència viscuda. Ha estat molt divertit, hem conegut gent molt maca i no m'arrepenteixo de res. Hem conegut gent de tota mena, tant de Lleida, de Ponent, fins a terres de, bueno, de baix a tot, de Tarragona, d'aquí dalt també, o sigui, una experiència espectacular. Sobretot molt intensament, ja que doncs, quasi bé cada cap de setmana doncs, érem a un nou indret de Catalunya on coneixíem doncs, noves persones, noves tradicions, noves maneres de fer, i doncs molt, molt intensament. I molt intens, amb una muntanya d'emocions constants, sense parar ni un segon, i representant el nostre poble, que és pel que estem aquí. Els representants recorden que aquesta és una etapa gratificant i per res es concep com una proposta antiquada, sinó il·lusionant per conèixer gent nova, compartir i divertir-se. Aquest motor molt protocolari, molt folclòric, i al cap i al fi estàs amb gent de la teva edat, que també comparteixen gustos com tu, i al final fas com pinya, i és espectacular. Estic totalment d'acord. Sobretot una cosa que la gent pensa és que és una cosa de gent més gran, que diuen, tens que anar vestit així, fer entrada de tot llocs, que avorrit. Però en realitat fas amistats, gent que no coneixia, ara és teva amiga i flipes. La cirereta final de l'acte la va posar l'hereu de les comarques barcelonines i segon fadrí de Catalunya, qui va llançar un dard en forma de criticar l'Ajuntament de Ripoll. I va criticar també la censura a la cultura amb la polèmica generada arran del cartell de la Festa Major. I és important que com a ciutadans d'una nació sense estat apel·lem a tanta gent com sigui possible i ens allunyem dels patriotes que estimen massa a la seva pàtria i massa poc als seus compatriotes. Amb les bandes i les faixes entregades acabava la proclamació del nou pubillatge de Ripoll, els nous integrants que representaran la vila per tot Catalunya. Anem uns minuts a la pausa i tornem amb més actualitat del Ripollès. Fins ara.
Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Don't bother me, I'm a hillbilly girl in a hillbilly world, but that don't bother me. Well, I ain't that bright, but I know what's right from mistakes in my color TV. Claro que nadie me ve. Ja ho veuen, una vuitantena de persones han tornat a fer possible el playback de Ripoll. L'esdeveniment, que enguany s'ha celebrat amb dues sessions, ha comptat amb 24 números buscant sempre la màxima versatilitat possible, ja sigui en edats, estils i també dècades. Una proposta que comporta un ritme frenètic a darrere de l'escenari. Des de la flamant guanyadora del Benidorm Fest fins a la trinca o Amy Winehouse, l'escenari del Comtal de Ripoll s'omple de números que fan possible un equip de 80 voluntaris. Canvis de vestuari, d'escenografia, el ritme de feina és molt elevat a davant i darrere de l'escenari, on les corredisses no falten. Tot plegat, a més, amb un eclecticisme que fa que hi hagi encreuaments gairebé impossibles. Pop, rock, flamenco, hi ha vària de diversitat de lo que és... Arel, el Tronjón... O sigui, de tots els estils musicals. Estopa... què més? I és que hi ha Camila Cabello... Sí, de tot, una mica de tot. Sí, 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 hi ha molta varietat. Enguany els participants han convertit el divendres en un assaig general per poder gaudir-lo també. I que el volíem disfrutar també, bueno, primer de tot treure els nervis, perquè ja començar el primer dia amb públic, bueno, a vegades és una mica complicat, i vam decidir, bueno, doncs ho farem a porta tancada, ens traiem els nervis, ho vam fer igual, vestits, maquillats, seguint l'ordre, sense interrupció. Com si fos un dia normal, però assaig general. Sí, i els espectadors eren amb nosaltres mateixos. Sí. La premissa del playback és aconseguir aquesta varietat, i enguany els 24 números han aconseguit programar melodies i cançons conegudes per a tots. Canviem de registre. Guinadell i Guifré són els gegants de Ripoll. La història, però, ha relegat, volíem dir, a la comtessa un paper secundari. Ara, la filòloga Àfrica Ragel ha volgut reivindicar la seva figura en el llibre Guinadell, comtessa de les Pedres. Una novel·la històrica que recupera la vida de Guinadell, una figura clau per la dinastia comtal catalana. La comtessa Guinadell ha passat a la història com la dona de Guifré el Pilós. Ha estat un personatge secundari per la narrativa. La realitat, però, és que va ser una comtessa de ple dret qui va dirigir famílies, pobles i exèrcits. Governava amb igualtat amb Guifré i no era una peça passiva. Ara, la filòloga Àfrica Ragel ha recuperat la història d'aquesta dona ignorada per la historiografia, però crucial per la història de Catalunya. Coneixem molt bé a Guifré, no? S'ha parlat molt, però al seu costat, no al darrere, no, al seu costat hi havia una gran dona que era la comtessa Guinadell. La comtessa Guinadell signava, tenia tots els drets igual que el comte, o sigui que tenia molt de poder, tant en les coses judicials com en les coses d'estratègia, com en les coses familiars. En tots els fets està la signatura de la Guinadell. És una novel·la històrica que recupera la vida desconeguda de la comtessa Guinadell, considerada la mare de la primera dinastia comtal catalana. La novel·la s'ambienta al segle IX i vol reivindicar el paper de Guinadell, qui va assumir decisions estratègiques i polítiques. Ho fa a través dels personatges reals de l'època, però amb alguns elements inventats. De Guinadell no en sabem gaire cosa, eh? Ha sigut més a través de Guifré, que ha anat desfilant tota la història d'ella. Hi ha moments en què m'he d'imaginar què estava passant allà, però, per exemple, l'arbre genealògic que hi ha és real,
tota la part historiogràfica és real, però el dia a dia d'ella, doncs, l'he hagut d'anar novel·lant. Ragel va descobrir la història gràcies a una visita amb la família a Sant Joan de les Abadesses. A partir de la descoberta de la seva filla Emma, qui va fundar el primer monestir de dones, va interessar-se pel paper de Guinadell dins la història. Una dona que ha volgut reivindicar amb una novel·la ben ambientada i dialogada que explica la vida d'una dona important. I un total de 17 maniquís decoren el jardí de la Torre Mossèn Tor de Can Demano des del divendres. Formen part de l'obra de l'artista Juan de la Cruz, qui a través d'aquesta mostra ha estat investigant el cos humà. Fins al pròxim 2025, les figures de l'artista romandran exposades a l'espai exterior del centre campdemanolenc. Juan de la Cruz ha inaugurat Trobades improbables a la Torre Mossèn Tor de Can Demano. El Jardí de l'Espai Cultural acollirà la mostra de l'artista Olotí fins a l'any que ve, de manera que qui interessi encara té temps de visitar les figures, majoritàriament maniquins de diverses formes i estils. Estas figuras es un viaje. Al fin y al cabo no hay ninguna... No tengo mensaje especial, lo único es que tengo una vida de trabajo artesanal y últimamente tengo más espacio. He querido investigar esa técnica para expresar y trabajar con gente que conozco en la vida de todos los días. Y me he dado cuenta que cada una de ellas pues me impone, sin querer, un estilo. Y me he dado cuenta que cada una es un poco especial y diferente, pero creo que la obra está... construyéndose. Són 17 peces que decoren la zona exterior del centre campdemanolenc i que de la Cruz ha estat fent durant els darrers 8 anys. Poder compartir ese placer de trabajar la escultura y conocer gente. Aquí campdemano no conocía a nadie y gracias a este trabajo aquí estoy. I lo que me llena. El projecte pretén investigar el cos humà, una manera d'entendre'l, parlar-ne i representar-lo a través d'aquests maniquins tan característics que es poden visitar a la Torre Mossèn Tor. L'abadesenc és més líder de tercera catalana. Els santjoanins van guanyar davant el Sarrià i van aprofitar la derrota de la Mera Domicili. La Unió Esportiva Camprodon no va passar de l'empat, mentre el campdemanolenc va vèncer amb un hat-trick de Marc Benidéu. A quarta, victòria del Ripoll a Montesquiu i empat de la Ribetana en un partit vibrant. En futbol femení, derrota de l'Atlètic Ripoll a la Cellera. El club esportiu abadesenc és més líder del grup 3 de tercera catalana. Els santjoanins van vèncer per 4-1 davant el Sarrià de Ter, en un partit en el qual van recuperar les bones sensacions. Al minut 10, els blanquinegres ja guanyaven per 2-0, gràcies a un doblet de Sofian. Els gironins van escurçar distàncies a la represa i van tenir oportunitats per empatar, però un doblet de Dani va sentenciar el tram final. Amb els 3 punts, els homes de Jordi Boix s'aprofiten de la desfeta de la Mera al camp del Besalú i reforcen el lideratge, amb 4 punts d'avantatge respecte de les preses, que ara són segons. Sí, en aquesta victòria mantenim el liderat, a més, la Mera ha perdut el camp de Besalú, vol dir que augmentem la distància a 5 punts, toca continuar, jo crec que els pitjors rivals som nosaltres mateixos, jo sempre els dic que primer ens mirem a nosaltres i llavors... Si nosaltres fem les coses que hem de fer, doncs els rivals poden fer el que vulguin. Qui també va assolir el triomf és la Unió Esportiva Campdemanol, que va superar per 4-2 l'agrupació esportiva Sant Gregori, amb un nom propi, el de Marc Maideu. El jugador de Ripoll va marcar un triplet i va conduir el seu equip a la victòria, després que els visitants igualessin un 2-0. Abans, Arnau Serrador havia obert la llauna. Amb els 3 punts, els vertiblancs pugen fins a la 8a posició. La Unió Esportiva Camprodon no va poder vèncer l'agrupació esportiva Cornellà a Terri al camp de la Vila i va acabar empatant a un gol. Aniol Carrera va avançar els locals a la primera part, mentre els del Pla de l'Estany van igualar a la segona. El partit va tenir fins a 3 targetes vermelles, una de les quals pel local Jordi Galzeran. El punt baixa els camprodonins fins a la 5a plaça, amb 42 punts i ara a 10 del líder.
A quarta, victòria important del Ripoll Club de Futbol a Montesquiu. El conjunt dirigit per Aitor Carmona va superar els osonencs per 0-2, calcant el resultat de la primera volta. Dima i Vinués van ser els golejadors d'uns blanc i blaus que es mantenen vuitens. També va sumar la Ribatana, després de 6 jornades sense fer-ho. Els ribatans van empatar 4 davant l'Atlètic Riu de Peres, en un maig que guanyaven 4-2 al minut 80. Amb l'empat, els de Sergi del Jesús es mantenen coers. En futbol femení, derrota per la mínima de l'Atlètic Ripoll al camp de les Terceres, la Cellera, en un partit boig. Les ripolleses van caure per 5-4, en un encontre en el qual les locals van marcar el gol del triomf al darrer sospir. Una derrota dura, però que manté les de la capital en 7a posició amb 29 punts. En poliesportiu s'ha disputat bàsquet i futbol sala a la comarca. La Unió Esportiva Ripoll va caure per 62-80 al pavelló de la Vetllaneda i se li complica la permanència. Un cop va acabar el maig dels ripollesos, va ser el torn de l'escola futbol sala Ripoll, que es va imposar per 10-4 a l'Egara. A domicili en destaca la victòria del Club Bàsquet Can de Bànol. El Ripoll Rugby Club, per la seva banda, va perdre Banyoles i no podrà lluitar pel títol de Lliga. Empat a 5 de l'Hoquei Club Ripoll a la pista del Sant Just. Els ripollesos van firmar una molt bona primera part i això els va permetre arribar al descans amb un avantatge important i 1-4 al marcador. A la represa, però, les dinàmiques es van capgirar i els locals van començar a escurçar distàncies, acabant igualant el marcador. Pau Aparicio va tornar a marcar diferències, però el Sant Just de seguida va replicar, imposant de nou les taules. En bàsquet, victòria important del Can de Bànol, que es va imposar per 50-50 de nou a la pista del Sant Hilari. Els de Ver van firmar un gran primer parcial on van aconseguir un avantatge de 17 punts. Això els va donar un coixí de cara a la resta de períodes. Al tercer quart les forces es van igualar, però els candabanolencs van acabar sentenciant en l'últim parcial amb un triomf que els permet col·locar-se líders en aquesta lluita per la 8a posició. D'altra banda, la Unió Esportiva Ripoll va caure per 62-80 contra la Bisbal Bàsquet. Els ripollesos van aconseguir aguantar bé l'ofensiva visitant fins al tercer període, que va acabar amb un ajustat 49-53, però en l'últim quart la Bisbal va sentenciar amb 27 punts. La derrota complica la permanència als ripollesos, que ara són onzens. En futbol sala, el Ripoll es va imposar amb solvència per 10-4 al CUE de Primera Nacional a l'Egara. Els ripollesos no van tenir dificultats per superar els terrassencs, tot i que van començar perdent. Amb el triomf, els de Carlos Vigares mantenen cinquens a la taula amb 35 punts. El futbol sala Can de Bànol femení, per la seva banda, disputava la Copa Catalunya Castellgalí. Les Can de Bànolenques van caure en la primera fase contra el Corbera en una copa que es va acabar enduent l'Olímpic Argentona, que es va imposar als penals contra el Vic. S'acaba la lliga pel Ripollet Rugby Club. Els marrans van caure per 13-22 contra l'Hospitalet B en la semifinal disputada a Banyoles i no podran disputar-se el títol de lliga. Abans d'acomiadar-nos, temps per repassar l'actualitat més destacada en format titulars. L'Ajuntament de Ripoll encara no restringeix l'accés de vehicles del barri vell, tot i que es va anunciar que la mesura entraria en vigor el segon trimestre de l'any. El consistori espera conèixer els costos de la nova proposta que vol descongestionar el centre de la vila. No hi ha un calendari previst per activar-ho i es vol tornar a parlar amb el comerç de la zona. Ja arrencar la tercera edició dels pressupostos participatius de Sant Joan, dotats amb 50.000 euros. Fins al 2 de maig es poden presentar propostes en línia també físicament en equipaments municipals. El Teatre Comtal torna a omplir-se de ritme gràcies a la 24a edició del Playback de Ripoll, una iniciativa que ha estat possible gràcies a una 80a de persones que han representat 24 shows. Han posat en escena una gran varietat d'estils. La Padasseng agafa avantatge en el lideratge tercera. Els de Sant Joan van vèncer amb contundència i la Mer, el seu perseguidor, ha perdut. Per tant, agafen 5 punts d'avantatge al capdavant del grup 3 de tercera. El Camprodon ha empatat, mentre que el Camp de Bànol també ha vençut. Deixem aquí. Poden continuar informats als butlletins horaris de Ràdio Ripoll i al portal ripollesdigital.cat. Ara el temps, l'Aldia Comarques de Girona i seguidament la porteria a l'actualitat comarcal torna a les 8, com sempre, amb en Jordi Altesa. Gràcies, com sempre, per la seva atenció i que passin una molt bona tarda.